La participació és una moda, és màrqueting o serveix per alguna cosa? Com a mínim hi ha dos grans motius pels quals la participació és una molt bona idea. Un motiu que és molt important i un que és encara més important que l'altre. El motiu important és que fer política no és només prendre una decisió i executar-la, sinó que vol dir comprendre bé el problema, millor dit, comprendre bé els problemes, perquè generalment el problema o la qüestió té molts enfocaments, veure quines són les diferents opcions que hi ha al davant, veure també quins valors tenim nosaltres a l'hora de triar aquestes diferents opcions, quin cost, tant en recursos com en temps, com en diners, té prendre una decisió, qui l'ha d'executar i com l'avaluarem. Per tant, tot això és molt complex i la persona que pren la decisió no en té prou amb ella mateixa o el seu equip. Quan més obrim el ventall, quants més ulls i més orelles estiguin al voltant de la presa de decisions, més fàcil és que aquesta decisió estigui ben presa i estigui ben executada. Llavors, parlem de la participació com una eina que millora l'eficàcia i l'eficiència de les polítiques públiques. Ara bé, aquest és només el motiu important. Hi ha el molt, molt, molt important, que és que amb els canvis que estan havent-hi a tot el món, no només la revolució digital, sinó la globalització, les crisis que cada cop s'empelten més unes en les altres, la manera de prendre les decisions, les eines que tenim cada cop al nostre abast, la competència global que hi ha entre diferents polítiques, entre diferents actors. És a dir, no és només que haguem de prendre millors decisions, sinó que hem de renovar l'administració, hem de renovar la política, hem de transformar radicalment la manera com ens organitzem com a col·lectiu i vetllem per allò que ens és comú. La participació, en aquest sentit, no és una finalitat en si mateixa, sinó que és un instrument de transformació d'aquestes institucions que tenim entre tots i que han de permetre renovar-les i modernitzar-les i posar-les al dia. Si no, és probable que acabem perdent les coses que són d'un bé comú, que beneficien a tothom i que al final prenem col·lectivament entre tots com allò que és nostre. Per reformar l'Estat, per reformar l'Estat del benestar, per mantenir-lo, ens ha faltat nous dissenys on el ciutadà hi ha de ser sí o sí.